Aquesta calor m'està matant. Ah, doncs a mi m'encanta. Aquest perill. És l'única poetessa seriosa d'Alemanya. Sí, que ho soc. Aquest vespre has tornat a fascinar un home. Sempre vaig saber que estava en contra del matrimoni. El matrimoni és una institució impossible per una dona que treballa, que pensa per si mateixa i que té desitjos. Ingeborg Bachmann? Max Frisch. De seguida vaig quedar fascinat. Una veu totalment nova. La veu d'una dona. Cada dia penso en tu. M'agradaria que vinguessis. Tachan! T'has enamorat. I què vol de tu? Casar-se amb mi. Promet-me que mai més tornaràs a ser infeliç. M'hi hauré d'acostumar. Em vols convertir en un dandy. Em canviaré de seguida. Qui era aquest paio? De qui són les flors? Teníem un pacte i això teu és traïció. Al matí he de treballar. I jo no treballo? Em fa l'efecte que poc. Sí, perquè el teu Kalashnikov em posa histèrica. Aquí no aguanto més. Vols dir que no m'aguantes més? No hi ha res més bonic sota el sol que el fet d'estar sota el sol. Mishka! Ho has dit tu avui en el discurs. La veritat està a l'abast de les persones. Doncs sí que m'escoltaves.